A mi m'agrada Glyphing perquè jugues i també alhora llegeixes i aprens lletres. A mi m'agrada el que és un cotxe d'autochoques que tens que anar petant els globus que hi ha i et fica la lletra i així aprens a les lletres. L'activitat que m'agrada també molt és el joc que hi ha una cistella que tens que anar movent-la per encanestar les vocals o lletra majúscula i minúscula. Quan tenia 5 o 6 anys feia Glyphing i m'ha anat molt bé ara, i ara la meva germana ho està fent amb la meva mare i també està practicant amb llibres de monstres, de majúscula.